No me puc emancipar per culpa de la bombolla immobiliària. Destrueixen el territori, renoven les nuclears i ens amenacen amb el transvasament de l'Ebre. Ens retalla l'educació i estudiar a la universitat cada cop és més car. Paguem un impost de primera, però rebem uns serveis de tercera. Estem farts de tenir un rei imposat, lleis que decideixen per nosaltres i de ser una colònia. Es tanquen les televisions en la nostra llengua i posen en perill la nostra escola. El jovent dels països catalans tenim la feina més precària i la major taxa d'atur de la nostra història. L'estat espanyol ens retalla drets com a poble i no ens permet tenir veu pròpia a Europa i al món.